Vic va ser una experiència molt bona per tots, sobretot per ells, però també per nosaltres dos i per pares i mares. Hi havia una cohesió entre les tres parts que havien de fer, que estava bastant bé, sobretot per ells, ja no només la part tecnològica, sinó després també d'investigació i tot el que duen. I a mi, en general, el que més em va sorprendre va ser me pensava que hi havia més competitivitat entre ells i no se respirava tampoc, al contrari, se respirava més. De fet, un grup em va venir a demanar que expliquéssim un poc el nostre projecte i m'ho va explicar el seu, era un poc d'intercanvi comú i és una experiència que recomano a tothom. Aquestes les missions que ens van sortir són aquesta d'aquí, però ens varen passar i havia de pegar en el verd aquí. Després s'ha de tirar aquest d'això, aquí, que havíem d'empondre aquí baix i dir-lo. També aquesta que havíem d'empènyer aquí i ja està. I les que havien de sortir són que aquest muñeco estava aquí, he agafat-lo, però van tenir un problema i no hi vam poder fer-lo. I seria aquesta, però no clavava bé per llevar les peces. La pel·li té tres parts. Una és de robot, que és que tots fan un robot i ha de fer certes missions. Cada missió té una puntuació i al final, qui fa més missions en 2 minuts i mig, té més punts. Una altra part és una presentació que fan els nens sobre un problema que han trobat ells que enguany era de l'espai. Un problema i ens dedica una solució. I la tercera part és un pòster de valors on ells posen els valors que troben que han treballat durant tot el projecte que han fet junts i tot el treball que han fet. I després de tot això se veu reflexat en el dia aquest de la competició de la Paleoli, que és on van fent les missions per diferents equips de cada col·legi que se presenten. També fan una exposició del projecte que han fet en el pòster i ja tenen un temps limitat que eren 2 minuts i mig, sí, 2 minuts i mig, i és que van puntuant segons les missions que van aconseguint, uns àrbits i una gent que havia donat tot aquest temps. Aquesta missió és la missió en què han d'agafar aquest muñeco de Lego i l'han de dur a la base. Després de la base l'han de dur i l'han d'encertar aquí. Aquesta altra ha de ser que el robot ha d'empènyer això fins deixar-ho fins al verd. Després d'aquesta missió hi havia això ficades, hi havia de posar una cosa aquí i es tregui totes i això crec que eren 16 punts. Després hi ha aquesta missió que hi havia una peça vermella que no sé on és, que havia de tirar aquesta peça i l'havia d'encertar aquí, que sortigués disparat aquesta peça d'aquí. Després aquesta missió és que el podíem empènyer en el robot, ens donaven punts, però si no l'empenyíem però l'estiràvem, també valdrien els punts. Aquesta missió tracta del robot d'aquí baix l'endalçar perquè pugui caure el cotxe. Després hi ha aquesta, que hi havia un punt. D'un punt havies d'empènyer això fins a un altre punt que era de color taronja, que si el deixaves allà te donaven punts. Després hi havia aquesta missió, el robot havia de pegar fort aquí per poder que arribi això aquí. Destacaria també que el que vàrem dir allà, que enguany hi havia més participació per part femenina, que crec que també és important que des de ben petits tinguin ja relació amb la tecnologia i tot el que condueix això, i que estem en igualtat en aquest àmbit, que les nines cada vegada agafen més força i que tenen les mateixes probabilitats i possibilitats que la part masculina. Robòtica,
Després hi ha vinc a concursar amb els robots i si ho fem bé, ho van donar a tots, però nosaltres vam donar aquesta medalla que... Què significa per vosaltres aquesta medalla? És una il·lusió de guanyar aquesta medalla perquè mos agrada molt aquest concurs i ho han donat tot. Però la resta? La medalla? Pues que nos ha agradat, que hem donat tot, però no ha estat lo suficient, però almenys no s'hem esforçat. Andrés, vol dir alguna cosa? Per jo aquesta medalla significa com si ho haguéssim guanyat, però no. Però vos ho vareu passar bé, no? Sí. Que és molt important.